s'ha de fer una mica la revolució. Actualment, el nivell d'educació artística de la població en general és baixíssim. Per tant, s'ha de fer una remodelació de l'educació bàsica que rep tot ciutadà, tingui la condició que tingui, i els mínims jo crec que serien, per mi, que dintre de l'equip humà de les escoles hi hagués una persona que pogués assessorar el professorat, després que es treballés els currículums en funció de la pràctica artística i que l'educació artística realment comporti la pràctica artística, o sigui, pràctiques comunitàries que posin en relació amb la comunitat, amb el barri, entre els estudiants, que promogui la creativitat entre ells.